Som la Issa, el Joan i el Bruc. Som una família de Barcelona i ens agrada molt viatjar. Ara pausarem la vida que tenim aquí i durant uns mesos farem una volta pel món. I a veure què passa. Que pujarem a molts avions. Mira, el primer ens portarà a Nova York i després estarem una setmaneta allà i agafarem un avió. El primer viatge que m'ha vingut al cap de tots els que hem fet ha sigut al Japó, així com un flash. Va ser molt xulo perquè viatjàvem intercanviant-nos la casa, que això és algo molt guai. Abans d'Airbnb nosaltres deixàvem el nostre pis a algú i aquell algú ens deixava la seva casa d'allà on fos, no? I vam fer un intercanvi amb un noi que era un americà que vivia a Tòquio i vam poder estar allà 3 setmanes, quasi. Tota l'experiència dels intercanvis de casa va ser molt guai. Quan vam anar a París, Berlín, Londres, Tòquio i Nova York. Que això va molar molt, perquè si no haguéssim pogut pagar estar a Nova York un mes si no ens haguéssim intercanviat la casa. I això va ser molt guai. Nova York crec que va ser el primer gran que vam fer i també és com bastant simbòlic i és una ciutat molt xula. Tot i que no diria que sigui el meu viatge preferit, però el que em ve primer al cap és el de Cuba. I crec que més que per Cuba en general és perquè penso molt en l'Havana. I perquè crec que és la meva ciutat preferida, és la ciutat més maca i més destruïda que he vist. I em ve molt al cap a aquest viatge. I després, grans... vaig fer amb la Lídia la ruta 66 en cotxe, que aquell va ser superxulo. Quan tu vas fer la ruta 66, jo estava també fent un viatge per Califòrnia i vam creuar la frontera, vam fer Tijuana i Ensenada amb el Rock, el Pol i el Ferri. Altres viatges que hem fet, al principi de tot, vam fer Barcelona-Croàcia en cotxe. Que havien de ser 16 hores, però al final vam estar parats 8 hores a Itàlia perquè era també el dia que sortien tots els italians de vacances i al final vam trigar quasi un dia sencer en arribar a la frontera. I vam fer un tute de carretera fins a arribar allà, però va ser superxulo. L'any següent vam fer Finlàndia. I a Finlàndia vam llogar dos cabanyes al costat del llac. Que vam fer allò, turisme una mica d'avis, perquè vam anar al llac a pescar. Fer sauna, barbacoa i... No, com unes vacances com molt tranquis. I el que vam fer també amb la Núria i l'Adri, de la costa oest dels Estats Units. A Escòcia, fa 2 anys, que vam anar amb la Núria i l'Adri, vam anar a veure el Pol, que estava allà treballant en una granja. Després vam anar a veure el Ferri i la Noe a Bristol i va ser guai també aquest. El primer que vam fer junts va ser París, que també va estar molt bé, 2 dies o 3, que era com supercomprimit tot. Que vam anar a Malcom Viajes o alguna cosa d'aquestes, que va ser un viatge de 3 dies, però perquè érem molt petits també.
que va ser un cap de setmana i que vam caminar moltíssim i era en plan... Tenir unes agulletes com si hagués anat a esquiar, rotllo d'haver caminat 10 hores i 12 hores. I va ser molt guai estar amb tu sols a un altre país, que és una cosa que no havíem fet. L'estiu passat amb el Bruc vam fer el primer viatge, que ell era un bebè de 9 mesos a Copenhague, que va ser molt maco perquè vam estar allà una setmana supertranquils, anant als parcs, anant al zoo, coses així. Però no, és algo molt xulo viatjar, bueno, és de les coses, jo sempre deia, no?, que al final treballo per viatjar i per les vacances, no?, les 3 setmanes en agost, no?, el típic de vinga, va, aprofitar al màxim el temps, no?, i veure el màxim possible. I això no m'agrada, o sigui, crec que també el d'anar i tornar, no?, que igual viatjar d'una manera com més orgànica, més d'anar fent, no?, anar recorrent, que no sigui això, un any. Te'n vas i tornes, i les següents vacances tornes a marxar, tornes a tornar, no? I tenia ganes de fer un viatge com el que farem pròximament. Què saps de Costa Rica? La gente es muy amable en Costa Rica, es muy buena la gente.